Hola, com esteu? Aquesta és una secció nova, és una secció en obert, és una secció que tindrà una periodicitat segurament setmanal o quinzenal o fins i tot potser mensual, dependrà de la feina, dependrà fins i tot del clima, de les festes. No sé si sentiu de fondo el soroll de la cabalgata. M'ha semblat que començar aquesta secció a la vigília de Reis estava bé. L'objectiu bàsicament és tenir-vos informats de les coses que fem a Casablanca i també una mica organitzar-me a mi mateix, perquè el ritme de producció és tan fort que al final no sé què és el que he publicat, què és el que tinc pendent de publicar i què és el que he de preparar per poder fer i publicar algun dia. Aquest mes de desembre el podcast que ha tingut més èxit ha sigut, jo crec, Nàpols Canta, que és un podcast que vam fer amb el Josep Maria Fontanella, en el qual vam parlar de la ciutat a partir dels seus cantants de la segona meitat del segle XX. Si aneu a Spotify veureu que tenim una llista de reproducció a la qual podeu accedir i només escoltar les cançons jo crec que ja us obrirà unes finestres que no us pensàveu i us farà intuir paisatges que potser no havíeu tingut mai en compte. Si voleu escoltar el podcast, evidentment, us heu de subscriure, però no ho dic gens de broma. Fins i tot jo, que sabia de què anava a parlar, vaig quedar sorprès durant la conversa amb el senyor Fontanella, que és el nostre expert de músiques del Llevant. Un altre podcast de música que vam publicar va ser el que vam dedicar a Barricada. Barricada és un grup que jo identificava amb la meva adolescència, però un dia parlant amb l'Andreu Arribas, que té 20 anys menys que jo, em va dir que li agradava molt i vaig dir, hòstia, hem de fer un podcast perquè es vegi què és el que encara està viu de Barricada, és a dir, què és el que tenim en comú tu i jo que fa que Barricada encara ens agradi a tots dos. Després, un podcast, una altra part del RIC jo crec bastant interessant que hem publicat al mes de desembre són els podcasts de demografia. Em sembla que vam parlar, l'últim que hem publicat és sobre la demografia dels Estats Units i la Xina, una comparativa. Vam començar amb un podcast general sobre la demografia, per qui serveix, sobre la demografia mundial, les tendències, la demografia mundial. Després hem publicat aquest altre sobre la demografia a la Índia, als Estats Units i a la Xina. En tenim un de preparat sobre la Índia i em sembla que Rússia, ara ja no me'n recordo, i evidentment també acabarem parlant de la demografia a l'Europa de l'Est i de la demografia a Europa i de la demografia a Catalunya i de la demografia a Espanya i establint relacions entre la demografia, la política, la cultura i fins i tot el nostre estat d'ànim. Què més? Les classes. Aquest mes de desembre he publicat 2 classes, una sobre Dors, una altra sobre Gaziel. La Dors vaig explicar una mica el preu que Ors va pagar per mantenir-se a prop del poder, per ser fidel també al seu pensament, però per poder elaborar un pensament que fos susceptible de ser aplicat pel poder. Vaig explicar una mica el preu que va pagar per poder ser fidel a això, per com la Catalunya del seu temps se li va trencar, etc. En el cas de Gaziel, el que vaig explicar és una mica com es va desviar del camí que era normal que seguís i com hi va acabar tornant. I una mica quina relació hi ha entre el seu pseudònim, Gaziel, que evidentment no és una paraula inventada, i la seva trajectòria i la seva sensibilitat i la seva educació intel·lectual i sentimental. També aquest mes de desembre hem fet Ossos de París, dedicats al llibre de l'Abel Cotillas, Sostres Baudelaire, correspondences, perdoneu el meu francès, i també sobre el català a París, és a dir, sobre la gent que aprèn català a París. Una altra cosa que també hem fet aquest desembre, evidentment, són les recomanacions fonamentals, que són un dels pilars de Casablanca, amb la Marina Porres. Hem dedicat 2 capítols a la relació o l'arribada de Dalí a Nova York. Un primer capítol sobre com va preparar el viatge i un segon sobre la seva arribada. En el primer hi ha moltes anècdotes divertides. Una, per exemple, és aquella en què Dalí li clava una patada al bastó d'un ceguet per donar-se coratge a travessar l'Atlàntic, i en el segon vam parlar de com va utilitzar la simbologia catalana per fer-se un nom a Nova York. Vam començar a parlar d'això i de l'impacte que li va fer l'arribada.
és igual, i de la relació seva amb els periodistes. Vam parlar de moltes coses. Realment, la secció aquesta de Dalí, aquest club de lectura que hem muntat al voltant de la vida secreta, és una cosa realment extraordinària, perquè com més rasques, més coses surten, i capítols que pensem que els podrem resoldre en una hora, a vegades ens demanen 2 o 3 sessions fins que no els podem enllestir, perquè és un llibre que està ple de coses, encara que l'edició en català no sigui tan bona com l'anglesa, que és la que nosaltres recomanem de llegir. Després, per acabar, també, evidentment, hi ha els articles polítics que són, segons les enquestes, el motiu principal, diguem, de la gent per subscriure's a Casablanca. I després hi ha, evidentment, l'Ull per Ull, que és aquesta novel·la per entregues, aquesta mena de llibre que no sé on va, aquesta mena de work in progress que publico cada vegada que em vull escapar de l'actualitat política i distrec els meus subscriptors amb les meves aventures universitàries i les meves teories sobre el futur d'Europa i el futur d'aquest món de mones, que igual que el meu llibre tampoc no se sap gairebé cap a on va. I bé, crec que ho podem deixar aquí per avui. Espero que us hagi fet venir ganes de fer-vos subscriptors de Casablanca i, si no, almenys que us faci ganes de tornar a veure el proper vídeo que gravi sobre les coses que anem fent a Casablanca. Moltes gràcies i fins la propera.